Hola, jo us presentaré el programa d'arrítmia cardíaca per fibril·lació auricular e intel·ligència activa. Evidentment, per poder introduir aquest programa sempre hem de posar el diagnòstic i només amb el de sospita ja salta el programa a intel·ligència activa. Aquí ja veieu com queda l'avaluació de la fibril·lació auricular i amb un clic en el desplegable ens apareixen els paràmetres a avaluar. Si el que volem és treballar amb valors més reduïts, el que hem de fer és anar-nos al filtre de totes, suport clínic, i se'ns redueixen les variables d'activitats clíniques a avaluar, per tant el full és molt més reduït. Entrant en el desplegable de fibril·lació auricular, el que veiem són aquests paràmetres a avaluar i fent un doble clic a cadascun d'ells podem entrar a dins de cada full. I aquí tenim tots els valors a avaluar i evidentment sempre anem guardant un cop hem anotat el resultat. El mareig, si n'hi ha o no n'hi ha, com és, la freqüència cardíaca com a paràmetre de control en el tractament, com és aquest ritme, si és rítmic o no, l'escala de la dispnea que es puntua de 0 a 10, l'auscultació cardíaca, si hi ha sorolls, bufos, i l'auscultació pulmonar, com és. Sempre guardem el resultat i tenim aquí com és aquesta avaluació. Si és una fibril·lació auricular diagnosticada per primera vegada, si és paroxística, si és persistent, si és permanent, controlada o no. Guardem el resultat. Aquí a la banda dreta el que tenim, fent un doble clic a fibril·lació auricular, el que ens apareix és aquest document de suport, clicant aquí, un document sobre la fibril·lació auricular, de com és aquesta fibril·lació, els possibles tractaments i controls. També ens apareix en aquest programa de fibril·lació auricular l'escala de risc d'embòlia i l'escala de risc d'hemorràgia. Fent un clic en el desplegable, ens apareix aquests valors per valorar. Això sobretot ens aniria molt bé en pacients molt joves, menors de 60 anys, que podria haver-hi un risc baix d'embòlia i per tant podríem no antiagregar-lo, no descoagular-lo i per tant només amb controls anuals anar-li passant aquest test per valorar si cal o no tractament. S'omplen tots els ítems i aquí baix tenim el càlcul, doncs, si és un risc alt o baix i es guarda. Un cop hem fet el test, ens desapareix del full de seguiment. Podem trobar informació sobre com és aquesta escala mitjançant el botó dret, col·locant-nos a sobre d'aquest valor de l'escala, i ens apareix aquest valor de suport i ens explica com és aquesta escala, per què serveix, quins són els valors a mesurar. L'escala de risc hemorràgica, també tenim aquí tots uns valors i això ens pot anar molt bé sobretot per al tema de control de tractament, perquè si ens surt un risc alt, hemorràgic, doncs hem de valorar quines són les possibles causes, fàrmacs o altres problemes.